Espectacles de titelles a les places, exposicions de titelles als equipaments i comerços i tallers de titelles a les escoles. La titellada de les Roquetes envaeix tot el barri durant una setmana. Després d'11 edicions, el festival segueix apostant per donar a conèixer els diferents formats d'aquest art i el seu vessant educatiu. La primera vegada que vam fer la titellada, el 2006, va ser una experiència d'il·lusió. Els objectius de la titellada són els mateixos que fa 10 anys. Per una banda, portar cultura popular al nostre barri i per altra banda, utilitzar les places, els espais públics, fomentant la convivència entre els veïns i veïnes. 9 mesos de preparatius fan possible la mostra, que de fet és la part més visible de la tasca dels titellaires de les Roquetes. La titellada per nosaltres és l'inici de curs, però després tirem endavant una sèrie de programes. Fem els titelles a les escoles per temes de salut, per temes d'educació, temes de medi ambient. De moment, el festival ha consolidat públic i s'ha convertit en un referent. Ara, el repte és atraure més espectadors de la resta de la ciutat. S'estan ultimant les obres per condicionar el solar del pla buits de la pastilla de Renfe Meridiana. L'espai es convertirà en el projecte Ecovincles, un hort comunitari on es conrearan verdures i hortalisses de temporada i autòctones, així com plantes medicinals. El projecte està impulsat per membres del Casal de Joves i l'Associació de Veïns de la Prosperitat, així com per les entitats Oceà de Nou i CivicWise. La idea és realitzar activitats educatives sobre el medi ambient i el consum responsable. Coherents amb aquesta filosofia, es vol implantar un sistema de recollida i filtració d'aigües pluvials a la coberta del Casal de Joves, situat just al costat. Mi botellita de agua, mi fruta, vengo preparada. Al Cap Guineuet ha estrenat un grup de caminada. Tot comença amb uns estiraments. Després, a passejar pels carrers i parcs del barri durant una hora. El grup consta d'un màxim de 30 persones i alguna mascota, assistits per una infermera i una metgessa. Promoure l'activitat física en grup aporta un plus, que és el de la sociabilitat i la de compartir una activitat amb més gent, que ja ha demostrat que dona benestar a la gent i la fa feliç. A més, aquesta activitat també promou la disciplina entre els participants. Cuando es una hora concreta y todo, pues casi te obliga más, pero también, o sea, yo soy también de caminar, de ir al gimnasio. Caminar per mi mateixa ho trobo molt avorrit i no m'agrada. En canvi, sortir en grup pues m'agrada perquè unes estonetes parles amb una companya, unes altres amb una altra, vas fent camí i no te n'adones i has fet l'hora d'exercici. La idea és que funcionin sols després de 6 setmanes, moment en què es posarà en marxa un altre grup. D'aquesta manera volen que cada cop més gent practiqui exercici. Can Peguera està format per més de 600 cases, la majoria construïdes entre 1929 i 1931 per solucionar el problema d'habitatge a Barcelona. El seu caire humil va convertir el polígon en el segon nucli anarcosindicalista més important de Catalunya. Aquí precisament va destacar un personatge molt conegut en aquella època, que vivia en el carrer Riells, que era el Juan Manuel Molina Juanel, que va ser el president de la FAI i el director d'un diari que era el Portaveu, que es deia Tierra i Libertat. A més, hi vivia molta gent que formava part de l'equip de redacció del diari Solidaritat Obrera. En el carrer Espinauga hi havia un bar, que era la Bodega Múnich, que era el punt de trobada tant de sindicalistes, d'obreristes, d'anarcosindicalistes. En aquest context, l'escola del barri va seguir la pedagogia innovadora de les escoles de la República. A més, durant la Guerra Civil, els veïns van construir un refugi antibombardeig. El franquisme va canviar-ho tot, també el nom de Cases Barates d'Horta pel de Ramon Albó.
fins que l'any 1998 els veïns van decidir en referèndum rebatejar el barri. Se li va posar aquest nom, doncs, en record de la masia de Can Peguera, que és la que va cedir els terrenys de cara a la construcció d'aquest polígon d'habitatges. La lluita veïnal també ha aconseguit que Can Peguera sigui l'únic dels 4 grups de cases barates de Barcelona que s'ha conservat.